Hola, molt bona vesprada. Els saludem, com és habitual, en el magazín de Telesafor des de l'hotel RH Bairén and Spa de la platja de Gandia. Avui anem a parlar d'una entitat fonamental relacionada amb una activitat econòmica bàsica en el nostre territori. Parlem de l'agricultura. L'entitat de la qual anem a parlar gestiona, podem dir, l'aigua per a 18 partides locals. Estem parlant d'una àrea regable que arriba a les 25.300 fanecades. És un treball important i estem parlant de la comunitat de regants del riu d'Alcoi. Per què? Perquè volem recordar el treball que realitza aquesta entitat, les línies de treball i, sobretot, després que a partir del 3 d'octubre es produirà un canvi en els membres de la Junta de Govern. I tenim amb nosaltres a una bona representació d'aquesta nova Junta Directiva, Junta de Govern de la Comunitat de Regants del riu d'Alcoi, per a posar-nos al dia. Comencem presentant com a, en aquest cas, vicepresident, ell és de la Font, Juan Escrivà. Bona vesprada, Juan. Bona vesprada, Daniel. El president de la nova entitat, Fernando Rocher, des de Rafalcofer. Fernando, bona vesprada. Bona vesprada. Arribeu-vos el micro quan parleu, sí, per a que se vos senga bé a casa. I com a tresorer d'esta nova junta, Salvador Escrivà, des de Guardamar. Salvador, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, des del 3 d'octubre, comencem amb el vostre permís, amb el senyor president. Fernando, president de la comunitat de regants del riu d'Alcoi. Vostè agafa la presidència, jo no sé si és tot un repte, arriba en un bon moment a la presidència. Quin és el moment actual i com agafa aquesta responsabilitat? Pues van fer les eleccions, jo vaig traure una majoria molt important, sí. I vaig veure que les persones van confiar en mi. Entonces jo puc desarrollar-les i tinc que complir més de lo que puc. Per exemple, avui en dia jo estic 3 hores tots els dijous per a recibir els comuneros que tinguen algun descontent o algo, jo estic per recibir-los. Ja és prou. Sí, escoltar és important. A més, pues, a l'equip que jo vam votar i s'ha format, que és el vicepresident, el tesorer i el secretari, que no ha vingut per circumstàncies. Entonces, Juan Carlos Llorca. Juan Carlos Llorca, exactament. Entonces som un bon equip i estem treballant per al comunero perquè sàpiga que nosaltres estem treballant. I gratis, que és el més important. Mm-hmm. Tot això per l'interès del llaurador. Correcte. Que puga tot el que fem vosaltres, cuidar el seu terreny. Tot el que fem vosaltres és per a lliurar, si poguérem, tot el gasto que té el llaurador. Clar. Tot el gasto el lliuraríem, perquè si a la meva esquerra tinc a Salvador, que és un tacany. Podríem dir. Com ha de ser, com a bon tresorer. Sí, senyor, sí, senyor, sí, senyor. Jo, quan el van votar a ell com a tesorer, em vaig alegrar perquè és un home molt cabal i sap estirar i apretar el puny. Ah. D'acord? Perquè, Salvador, com a tresorer, és important treballar, saber treballar, saber gestionar els recursos econòmics, com és l'entitat de la comunitat de regants del riu Alcoi, perquè es depèn, es treballa, no?, en moltes entitats, i és important saber, de fet, a recuperar diners que no es comptaven en la comunitat de regants del riu Alcoi. Home, la meva feina fora d'ací sempre ha hagut els números. Sí. Jo vinc de la banca, entonces, quan jo entré ací teníem un problema greu en un préstec que teníem. A mi em prenien un poc així d'aquella manera, hasta que vam veure que jo tenia algo de raó i li vam muntar un pleit a una entitat bancària i només vam recuperar 378.000 euros. O sigui que en aquesta quantitat jo crec que ja me'n puc anar a casa tranquil·let. Ah, és important, és important. Claro, i entonces a hores d'ara la meva feina, pues, és controlar tota la despesa, vaja. Ah. Sense la meva autorització no es paga res, sense la meva autorització no es contrata res, sempre en el vistiplau del president i d'una comissió de compres que tenim. O sigui, que ahí no hi ha ningú que ella soles
O sea, jo sóc el que pague. El que executa. Però darrere de mi està la comissió de compres i darrere de la comissió de compres estan els 12 membres de la Junta de Govern. Transparència absoluta. Ara anirem amb el vicepresident per a destacar la importància d'un bon equip que estiguin sumant-se, no? Per la unió fa la força, diuen, però abans, clar, del món de la banca, com acaba lligat esa relació amb el món del llaurador de l'agricultura? Pues, molt fàcil. Jo no he pogut veure mai la terra. Mai, mai. Entonces, la meva dona té terra, el meu és filla única, el meu sogre cau malalt i a mi de repent en cau del cel unes fanecaes. O les porta o les deixa perdre. Entonces, sí. Les porta, i si les porta, les porta bé. I si per portar-les bé, què és? Entrar dins de la comunitat de regants? O sigui, dins de lo que és l'organigrama? Doncs pues entra dins de l'organigrama. Vaig implicant-me, hasta que al final de la correguda pues, arribé a tresorer. O sigui, que la meva, per això, és que jo de la terra, a mi, pots preguntar-me de número el que vulguis. Jo tot el que sé de la terra és les coses que he anat preguntant. Clar, estem parlant d'un treball molt dur i ara parlarem després dels preus, quin és el benefici, que això també per acabar de sumar la complicació. Juan, estem parlant d'una nova junta directiva, un nou equip de treball, és important una coordinació i crec que en aquesta nova junta de govern, perquè estem parlant de 18 pobles, no?, que conformen la comunitat de regants. Sí, estem parlant de 18 pobles i així el que estem mirant un any en aquesta directiva ha passat una cosa que Gandia i Oliva sempre estan un poquet, ara m'anava Gandia, ara m'anava Oliva i ara no, ara estem un equip ahir tots lluitant per al llaurador. S'han fet unes comissions de regadiu, de compres, d'obres, que tot és una transparència total i volem que el llaurador vinga al sindicat a veure-ho. Perquè la finalitat de tot, si nosaltres això no apoyem el llaurador, això es perd. La Safor es queda abandonada. Ja quan arribem ja parlarem dels preus, però estem veient que el llaurador està passant molt malament. I gràcies que el sindicat avui té un equip molt bo, encapçat per Fernando, Salvador i molts de membres de la Junta de Govern que tenim que donar, no podem estar tots així, que estan peleant i treballant per al llaurador de la Safor. Avui podem estar contents de la Junta de la Comunitat de Regants. No era el que n'hi havia abans, la fama que tenia abans. Avui el sindicat és molt obert i intentem sempre, si podem guanyar-nos un cèntim no anem a pujar-lo al llaurador. Sempre peleant, a tota hora podem pujar-lo, però tenim que guardar perquè el llaurador està passant malament. Bueno, en un món tresorer, com és Salvador en aquest cas, damunt, i fent una bona gestió es pot arribat, aconseguir, no? Daniel, ha arribat a un punt que s'ha ajuntat tot. Un bon secretari, un bon president, una junta de govern extraordinària, un tesorer exemplar. Vull dir que és que ha sigut, com si diguem, ahí està, si no salveu ara, no salveu ja. Vull dir que tots estem peleant, el que diu Fernando, peleant per el llaurador. Estem peleant per el llaurador, no pel sindicat. Nosaltres anem, fem hora, fem... Però no nosaltres, l'assemblea general, tota la gent pelea per el llaurador. Avui es veu, es palpa això. Sí. Antes no es veia. Antes era un món a part, no podies entrar ahí, clar, i han tingut que entrar per això. Jo volia afegir a lo de Juan. Quan nosaltres entrem així, perquè jo entro en el 2016 com a membre de la Junta de Govern, l'aigua en aquest moment la pagàvem a 39 cèntims el metro cúbic. A 39. Quan nosaltres ens posem en marxa, el primer any, Juan i jo, que érem uns membres, ni tresorers, o sigui, érem membres de la Junta de Govern, ens vam reunir o vam lluitar per la compra de l'ADOP i vam traure, doncs, vam veure que podíem lluitar contra ell. I vam posar l'aigua a 21 cèntims. De 21 cèntims l'han tingut uns anys a 14 cèntims.
Des de 39. De 39 a 21 a 14 i en un any, o sigui, aquest any passat, vam veure que era inviable, o sigui, que és que, perquè és que nosaltres les matèries primeres s'han multiplicat no per uno, s'han multiplicat per 20. Sí, l'edat. Sí, entonces han tingut que pujar-ho a 16 cèntims. Ah. I anem a veure si podem aguantar a 16 cèntims, perquè nosaltres, lo que estava dient Juan i Fernando, jo, per exemple, jo sóc una menudància davant de molta gent, de molts llauradors, però si jo puc fer la roba de taronges o el quilo de taronges a 2 cèntims, no vull fer-lo a 14, vull fer-lo a 3. Entonces, per això estem... tornem a lo de l'equip. Tota la gent que estem ahí és 12, no és 4, perquè és clar, els 4 som el cap visible. Sí. Som els que prenem les decisions i després les portem a la Junta de Govern. Sí. Entonces, ahí... Sí. No sé què volia dir... El micròfon. Sí, sí que volia dir que el llaurador, no, el comunero, que és el que paga, i paga prou, però pot estar tranquil que nosaltres no ens gastarem un gallet que no faci falta. Ah. Això és el principal, eh? Sí. El principal. I si poguérem baixar-ho avui, ho baixaríem. L'únic que passa que les circumstàncies no ens ajuden. Les circumstàncies no ens ajuden. Este context complica cada més, perquè estem parlant de una de la principal objectiu, sí, suposa que de la nova Junta de Govern, que vostè encapçala com a president, és optimitzar al màxim l'ús de l'aigua, que ja és l'or líquid, en aquest cas, ja no és el petroli, sí, l'aigua és l'or líquid, no? El servici no es faltarà, però si podem que paguem menys, farem l'esforç. Per això estem treballant, no per altres ninguna cosa. Interessos així no n'hi ha cap, perquè la vista està que no cobrem ningú de tots. Sí. Sí. Perquè jo suposo que serà complicat, perquè estem parlant, comentava jo al principi, d'una àrea regable entre les dues partides locals que conformen la comunitat de regants del Rub del Coll, de 25.300 fanecaes. Clar, gestionar un bon ús de l'aigua per a poder regar aquestes 25.300 fanecaes, i a més el sistema no és com fa molts anys, no?, que en un mateix bar hi havia una persona que s'encarregava, en una llibreteta anotava, donaves l'hora, anava al bar a preguntar. Suposa que la gestió serà diferent, no? Avui mateix en l'Àvia el que estem fent, que és una gestió molt bé, perquè la comarca de la Safor va passar al reg a goteig, sí, per ahorrar Àvia. Entonces, pràcticament, la Safor, el reg a goteig, no estem agarrant Àvia del pantano, sinó de la que les sobra estem agarrant-la. Damunt n'hi ha 100 hectòmetres que li toca al caudal ecològic. Estem donant-ne més, perquè nosaltres, els llauradors, vivim de l'ecologia, som els primers que volem que tiri avant. Entonces, estem administrant l'aigua d'una manera que antes es regava manta, se'n perdia molt, i avui va tot en tuberia, va tot al puesto. Sí que estem un poquet preocupats, és el nostre, un poquet, com diguem, l'espineta que tenim dins en l'ecològic, perquè volem arribar ahir, tenim que arribar ahir. No es tracta d'acabar els recursos, exacte, perquè això és tirar-se pedres en el teulat. Sí, no, volem arribar ahir. I estem mirant tot, i més esta junta encara més, estem mirant de quina manera podem actuar perquè la gent, si hi ha alguna persona, perquè el problema que tenim és que, és el que estàs dient tu, Daniel, que són 23.000 i pico fanecaes, i potser així n'hi ha dos fanecaes que són ecològics i l'altre, a veure com a aquesta persona li podem donar servici. Estem mirant-ho, perquè clar, li podem donar servici a recamant-ho, però per arribar allí es gastaria molt de caldal, i entonces, ahí això fa que, home, l'aigua és el que dius tu, és un bé. Jo crec que avui dia, en la consciència que tenim, el rec a manta seria inviable completament. Sí, inviable. Inviable perquè el rec a manta, si tenim zones que es regara propet i estiguera bé, el rec a manta ha sigut una cosa que tindria que haver un estudi, perquè el rec a manta el que feia era que tu regaves, hi havia una evaporació i tornava.
Clar, entonces nosaltres ara vaig a tirar-me un poc de pedres a la taula meva, perquè jo soy llaurador, estem fent tagoteig. El que estem fomentant ara és crear les plantes males, les males de matar. De l'altra manera, com regaem a manta o treballaem o fem, però que no, si avui a res a goteig no podem competir, a manta podríem competir menys encara. Cada menys. Mm. Vull dir que no és perquè el llaurador no vulga, ah, és que mos es pitgen pa caïr. Sí. Saps? Mm. I ara veureu, el president ja vos parlarà de el que volem fer per ahorrar, per llaurador i tot. Què vol fer, senyor president, per ahorrar per al llaurador? Poses bé el micròfon, que quede ben clar. Sí, en nosaltres, en principi, som un equipet que està el tesorer, el vicepresident i el secretari i jo en persona. Entonces nosaltres fem els projectes per a que coste el menys possible totes les coses. Mm. Nosaltres ho presentem a una junta de govern. Ho aprova, però el que aprova és la Junta General, que són els síndics, un de cada poble. Ah. Que això està molt ben organitzat degut a que són un de cada poble. Un representant que l'han votat en el poble, està clar? Si no és que l'organització està ben muntada, mm, si tot la respetem. Ahir, una de les coses que estem mirant ara, nosaltres, com a comunitat de regants, estem gastant més de 100.000 euros en llum a l'any. Entonces tenim un parell d'empreses que estan fent un estudi a veure si seria viable mitjançant energia solar o a quin tipus d'energia per abaratar tot això, perquè clar, són, tenint en compte que nosaltres venim a gastar uns 5 milions i mig de metres cúbics a l'any. Claro, tot passa per un lloc i aquest lloc està baix i tot això hauria d'anar dalt. Entonces, estem parlant del capçal número 1 que està en Potries. Entonces, aquest sí que seria és on estem mirant tot a veure si ahí podríem clavar-nos en l'energia solar per a tal d'abaratir això, perquè ara, per exemple, estem regant per la nit, no? Estem regant per la nit. Sí. Estem fugint del gasto. Estem fugint de les hores punta, aquestes que diuen, i entonces estem regant per la nit, i de l'altra manera, si tinguérem les plaques solars, doncs podríem regar doncs, quan hi ha sol. Clar. Que nosaltres quan reguem realment, ara a lo millor estem regant 3 hores a la setmana, però en l'estiu en reguem 12 o 13. Però doncs tenim més sol. I claro, entonces hem aprofitar el que tenim natural. Clar. Que sí. Recursos naturals per abaratir. Això és l'estalviar de gasto si, per exemple, nosaltres reguem de dia perquè tenim les plaques solars. Si podem i ens dona prou llum, nosaltres reguem de dia i reguem en quatre perres. Entonces tot això va amuntonant-se i si puguem fer els dos cabeçals, que són els més cars, que consumissin més llum que ningú, que és el primer i el segon. Si poguérem posar, l'únic que passa és que no tenim ajudes ni tenim res tampoc, ho hem de treballar tots vosaltres. Les ajudes, això és el fonamental. Ara, si nosaltres ho presentem en conselleria, ens llevaren el 50% del gasto que tenim, sí, doncs també seria un gran favor. Ara en parlarem perquè hi ha un exemple en la Font d'en Carròs que és possible que l'administració, sí, en aquest cas la més pròxima, com és l'Ajuntament, sí, es posa al costat del llaurador, uh-huh, i fa aquesta reducció del 50% pel que fa a l'impost a l'IBI rústic. Sí, que sí. Diem. Però abans, una cosa, perquè estem ja en la recta final, uh-huh, referent a la comunitat de regants del riu del Coll, clar, estem parlant de l'ús de l'aigua i sempre hi ha algun conflicte que d'altre per a solucionar. I ahí hi ha una entitat com és el jurat de reg, no, que va ser com el síndic de Greuges de València, però en el nostre territori, sí, i és per a solucionar aquests conflictes, no? Sí. Comenteu-me. Sí. És fonamental aquest òrgan. Bueno, el jurat de reg són síndics de l'Assemblea General que es posem ahir, clar, i quan hi ha un conflicte de persones que estan fent un malbé de l'aula o no han pagat o el que sigui, o una infracció, per no portar-lo, sí, al juzgat primer, perquè sabem que el juzgat sempre n'hi ha més d'això, el portem així i este li s'explica a este home, i el jurat de reg
si considera una denúncia de 500 euros, de 100, com si fos un avís. Entonces, sí. Es considerem és el guardián de que tot vaja molt bé. Mm. Entonces, sí, clar, n'hi ha conflictes perquè sempre està la picaresca que no volen pagar, el que sigui. Vull dir, clar, si tu no pagues, els altres tenen que fer-se càrrec de lo teu. Vull dir, perquè això és una comunitat de regants. Mm. Així tenim que apoyar tots d'això. I és el que passa. Sí. Entonces, jurar de rec, avui per avui estem donant-li molta importància i tenim ahí el president. El president sempre és Fernando, però el president del jurat de rec és Vicent Pelló, que és un home que està treballant molt per el jurat de rec i molt per la comunitat de regant. Vull dir que és que el podria contar de totes les persones que estan treballant ahí. La veritat, jo no ho he conegut mai el que està passant ara. Mm. Fernando pot estar content de, perquè té un equip darrere d'ell molt, molt bo, molt sa, que pelea pel llaure. Serà perquè està malament les circumstàncies i quan una cosa està malament apareixen els bons. Quan tant apreten... Anem a fer... No sé, però... Perquè ja ens hi pràcticament del temps. Per últim, dèiem jo una situació complicada i això damunt, els beneficis que trau un llaurador continua sent el que és perdent de tota la cadena per al preu que paga al final el consumidor per comprar taronges. Sí. Continua sent... fatal. Injust, lamentable i que no és insuportable. Uh-huh. Bueno, una pregunta volia fer-te jo a tu. Això que has nomenat tu de l'Ajuntament, que explica-nos un poquet millor. Però abans d'això vull dir sobre el llaurador, el que estem parlant de les taronges, el rendiment que està traient el llaurador, sí. Avui no es pot aguantar. No es pot aguantar perquè si... Tu vas ben rebé a un supermercat i el cobren 15 cèntims d'una bolsa o 5 cèntims i el cobren 12 cèntims, al llaurador li paguen 12 cèntims d'un quilo de taronges. Vull dir que avui la matèria prima, l'amoniac, el glifosato, se n'ha pujat als núvols. Vull dir, no és perquè la gent no vulgui baixar, la gent que està venent, sinó les circumstàncies mundials estan fent així, no. No sé com acabarem enguany en els llauradors, vull dir, se ho veu negre. Molt de llauradors, gràcies a que estem així, la comunitat de regants, que estem tirant l'abono, han dit, pues aguantarem enguany i agarrarem l'abono de la comunitat. Perquè avui un saquet de moniac està pagant-se entre 15 i 18 euros el saquet, 25 quilos. Això és insuportable. Dona compte tu, una roba de taronges que valga 1,80 i d'un saquet que el demanen 12, 15 o 18 quilos, 18 euros, no es pot, això no quadra. Si no fora que hi ha gent major, o gent com jo, que també podrien ser major, que té un amor a la terra tremenda, això s'acabaria. Entonces, el que no podem fer és abandonar, i ahir la pregunta que tu fes, que ja vindran després, sobre els ajuntaments, es tenen que involucrar. Clar. La mancomunitat també. Fomentar l'agricultura ecològica, el comerç quilòmetre zero, els joves llauradors, els joves que estan ahí. No, el que no podem fer és agarrar joves i tindre-los granant pel carrer. Hmm. N'hi ha feina a la terra. Que llaurador siga un ofici. És un ofici, no és... Mira, este llaurador. No, perdona. No es passa el rato. Hmm. Però no dona, persona no és el dona que passió. Dona menjar a tots. Perquè s'ha vist en la pandèmia la funció de l'agricultura, el que ha fet. Estem veient-ho. I si puja l'amoniac i tot, les taronges, la verdura, se'n va pujar el preu. Serà intocable, no es podrà comprar. Mm. Pues comencem a apoyar el llaurador, a fomentar-lo fent-li cursets a joves. O això, la Safor, quina pena tinc. I posant-li el treball més fàcil i de llevar un poc la càrrega, com és este cas ja per acabar, tenim un exemple, administracions, és possible l'Ajuntament de la Font, sí. A través del Consell Agrari Municipal, ha acceptat el rebaixar un 50% la contribució de la terra, l'IBI rústic, correcte, que diem. Sí. Ahí teniu la paraula de crec que m'has dit, del propi alcalde de la Font, Pablo Puig. Que podien dir-ho, sí. El 50% de rebaixa. Sí. De lo que li toca a l'Ajuntament, perquè de l'impost ese, n'hi ha un 10% que és per l'Estat, això. Entonces, sí. Lo que li toca a l'Ajuntament,
el 50%, en guany no, perquè ja estan els pressupostos, però l'any que ve va a baixar-ho. S'aplica. I això s'ha fet gràcies al Consell Agrari, que Pablo també està dit, però jo demanaria a tota la Safor del Consell Agrari, per favor, que demanen als ajuntaments que es baixin el preu. Pues se queda esa crida. És possible i està a la prova. I què pot fer més l'ajuntament per nosaltres? Què pot fer més? No, això ho tens que dir tu. Jo no sé, jo no treballo en un ajuntament. Jo no treballo en un ajuntament. Una altra crida, jo faria una altra crida així a la Mancomunitat. Sí. Perquè sí, resulta que tenen sèquies, sèquies que seran dels moros, sèquies que servissin avui per, quan venen les plogudes, aliviar-se. El sindicat està netejant-les, però el sindicat no pot aguantar aquesta càrrega. Ahir trobo jo que la Mancomunitat havia d'entrar i dir, sí, cavallers, vaig a ajudar-vos a mantenir les sèquies, o si fa falta és donar-los les sèquies a ells, però és que estem perdent sèquies de quantes moros, de quantes àrabes. Sí. Vull dir, això és una pena. Això és una pena perquè arribarà i n'hi haurà xiquet que vindrà i dirà, sí, però això no, si regava manta, regava sina, es feien faves, es feien cebes, es feien... Si acabem en el llauró, tornem al llauró, perquè sóc llauró, això s'acabarà. I la comunitat es té que involucrar un poquet, i faig un cridament a la Mancomunitat públicament que per favor mos atenga i mos recibisca per dir-li les expectatives que tenim. I que us ajudi el que puga. Així és, que no deixi de... No faci de costat als llauradors. I saps que n'hi ha? El problema que tenim és que no n'hi ha relleu generacional. I avui el 90%, per no dir-te el 99% del soci de la comunitat de regants, o del comunero en aquest cas, no és llaurador al 100% ni al 10%. O sigui, perquè no, perquè és que avui no és rendible, avui ningú pot viure de la taronja. Efectivament. Esperem que canviï aquesta tendència, depèn de moltes administracions, de moltes entitats, però qui és perdent al final és el llaurador que vol treballar i li ho fan avorrit, com això diem en la nostra terra. Hem de posar alguna coseta afegida ràpidament? Sí, vull dir-te, Dani, jo diria que el que és perdent no és el llaurador, el que és perdent és la societat. Sí, el poble en general, clar, evidentment, així és. Juan, Fernando, Salvador, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos a aquest temps de magazín. Sí. Podem estar parlant molt content. Sí. Podem estar parlant més temps. Sí. Tornarem a quedar per un altre programa a veure com ha evolucionat. Molta feina per fer. Moltes gràcies. Moltes gràcies per donar-nos la prioritat. Posem ja el punt i final a aquest temps de magazín ací a Telesafor. Volíem fer una ullada per actualitzar quina és la situació del camp a través de la comunitat de regants del riu Alcoi, que des d'octubre passat ha renovat la seva junta de govern i té les idees molt clares, les línies de treball a seguir per aconseguir aquest objectiu. I ahir estava la crida feta, administracions públiques s'han d'implicar a ajudar els llauradors. És un sector productiu fonamental, peça clau en l'activitat econòmica de la nostra terra, del nostre poble. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim programa.